Hola, sóc la Fina Baciana i sóc artista multidisciplinar. Artista que t'hagi marcat. Albert Gonzalo. Et posaries en política? Potser caldrà. Color preferit? Albert. El que més i menys t'agrada de la teva feina? Expressar tot el que vull, que no puc viure d'ella. Racó de Reus on poder pintar? La plaça de la Farinera. Pits en pits? Sí. En l'art encara hi ha masclisme? Sí. Quan vas decidir dedicar-te a la pintura? 3 anys. Reusenca poc reconeguda? La Marta Magrinya. Manies? Bastantes. Primer petó? 15 anys. Si necessites inspiració? Té un cigarret. Darrera multa. Sant Pere de l'any passat. Borratxera més sonada. Escola d'art. Primera pintura. Una taula i unes cadires. Els artistes són molt... intensos. Pintora actual que t'agradi. La pell fullana. Si no fossis artista series... ballarina. Col·leccions. Pedres. Tots els amics que van de viatge els he dit que m'aportin. La bronca més gran. Tornam de la parxís i vaina d'amagat. Assignatura preferida. Literatura espanyola. Darrer bany despullada. Sempre. El teu racó preferit de casa per pintar i crear... la meva habitació de pintar.